Tan, ta, ta, tan, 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 ta, ta, tan. Uau, estic gravant la carretera. Bo, no, realment això és un refugi de la Guerra Civil. I això, una seu neonazi. I així l'Ajuntament. En compte que vindran a fer mítings i repartir sobres electorals, Volem reparar una foradada en el carrer Constitució, eixes feines en les quals es requereix un exèrcit de funcionaris per a mirar un sol treballador com treballa 10 segons cada 40 minuts. Es van endur una sorpresa molt gran. Un refugi de la Guerra Civil va aparèixer, tot i que l'any 1942 es va fer un estudi d'on estaven els refugis. És una sorpresa igual de gran que fer-te tu un entrepà, embolicar-lo i a l'hora d'obrir digueres de què serà? Per descomptat, va ser tapiat, ja que Oliva no té diners per a la cultura. Som més d'infectar el poble de parquímetres, com mosquits xuclant, la casa de la festa i el centre polivalent, per acollir els fantasmes d'Oliva, dos solen estar sense ús, i construir i enderrocar l'oficina de turisme. Passatemps popular. Tari toti toti ti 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 ti.